ya tenemos a uno de los jugadores del Alcanar, a Edu Aguilar, que además ha tornado al club después de, de unas cuantas temporadas. Bueno, una ¿cómo te has sentido aquí a la tornada del Alcanar? Pues nada, pues contento, ¿no? Contento de volver a estar con los compañeros y esto, y nada, intentar echar una mano. Y nada, pues estamos ahí metiendo en una zona complicada y a ver si intentamos salvar, ¿no? Com has vist el partit d'avui? Molt d'anar i tornada, no ha hagut temps pràcticament per la reacció dels gols, com ho comentàvem ara en Rafa Navarro. bueno, partit bonic per l'espectador, però per a vosaltres patir molt, no? Sí, un partit de, de tu a tu, no? Hem jugat contra un gran equip i... Y... Y bueno, y le hemos plantado cara, ¿no? La mala suerte de eso, que con media ocasión pues, nos meten los goles y, y padecemos mucho, ¿no? Para ganar un partido siempre tenemos que meter 3-4 goles y, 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 y es muy complicado siempre todos los partidos meter 3 goles, ¿no? Sí, este buen Caizán también, goles, ¿no? eso después al de Avalanche, se puede notar. Sí, sí, sí. Pero bueno, sabemos lo que no tenemos, ¿no? Eh, hay que seguir luchando hasta última hora, a ver si intenta la semana que viene hacer un buen papel, intentar llevarnos los 3 puntos de Tortosa porque no nos queda mal. Y nada, ya seguir trabajando. sumado un en un. O què et farem, no? Sí, sí, lo que tenemos claro que hay que sumar de tres en tres, pero si no se puede tres, pues uno es mejor que nada, no? És es que ara venien uns partits molt complicats, ho comentàvem esta setmana Alejandro Alonso, pues bueno, avui el Candesa, després el Tortosa, avui de Cona, Baix, els equips que estan tots a la zona d'altra classificació. Sí, eh, nosotros estamos en otra liga, no? Eh, nos cuesta mucho sumar puntos ¿no? Y estos son, están jugando en la liga de, de élite representa, ¿no? Nosotros nada, nosotros hacemos nuestro trabajo A intentar jugar a contragolpes como jugamos A intentar que si tenemos suerte Metamos alguna que otra y a padecer Porque este año parece que, que también con el grupo Que tenemos jovencito, están aprendiendo bastante Los chavales y nos cuesta mucho sí. ganar los partidos lástima de los descensos, ¿no? de los descensos compensados porque, bueno, si no es una temporada normal, potsemos podríamos salvar. Sí, sí, ese es la única, el único fastidio, ¿no? De que hay mucho equipo que bajan de categoría y entonces pues nos arrastran, ¿no? Pero, pero que es igual, que es igual. Yo creo que estando entre los 5, 6, 7, si nos salvamos, pues mucho mejor, ojalá Dios quiera. Pero entre, haciendo sexto séptimo por la cola yo creo que lo vamos a hacer y, y, y haremos buena temporada. Lo que bueno. no han hecho su trabajo ha sido los que están arriba, representantes. Ara estàs intentant, intentareu la setmana que ve al no, sorpresa de a tots tots. No, difícil, però no, no s'estan sé si mai, no? Sí, però bueno, també era difícil que ganés el Madrid ayer davant el Barça, sí. no? Però bueno, però tot se puede, tot se puede. Bé, bueno, Pasedo, pues Aguilar, sort, sort també a l'equip i a veure si al final aconseguim salvar la categoria. Ojalá Dios quiera, muchas gracias. Gracias. Guillem Folquer, porter del Gandesa. Bona tarda. Molt bones. I felicitats, no tots els dies es debuta, un camp com la Fanecada... Separa un penal i venint del juvenil, no? Sí, de... sóc sí, juvenil de segon any. Pues el prim... bueno, he vingut bastant convocat uns quants dies per causa d'una lesió d altre, de l'altre porter i pues, bueno, avui ha tocat sortir sense ganes però molt nerviós però bé, bueno, és el que hi ha sí. Jo diria que sense ganes no en ganes sí. però nerviosisme, sí. no? Sí. molt nerviós, vull dir, és lo... anat entrenant, entrenar porto bastant temps entrenant i tot això, però mai ja havia tingut l'oportunitat de poder jugar en els grans, vull dir, en un partit oficial. Què t'ha dit Rafa Navarro abans de, has de sortir? Eh? Què t'ha dit la mister abans de sortir al camp? Eh, ah, que faiga el que jo sé, i que juga tranquil, i que faiga el que faiga, jo no puc perdre res. I una qüestió, quan parla, si m'ho permets, parlem una mica del partit, si ja que estem ara una mica més la banda anímica, quan es parla el penal, que es pensa? clar, això sí que no, si no, de votar, la fanecada no és una qüestió, i l'altra és la de parar el penal, eh, no? Pues no sé, mira, és, jo mai se sap si... És que és una... És molta sort, vull dir... Pues intuïixes una mica si tens una mica estudiat com Juden i aquestes coses, però... No sé, pues m'he sentit molt bé, la veritat. Una, Despo... una mica estudiat, me dius? Sí, vull dir... Porto practicat. Déu-n'hi-do, la feina, has not aquí la feina del vostre minister, de Rafa Navarro. Eh, ha estudiat, està per en tí, en els penals. Molt bé. Guillem, eh, com ho veus això? Perquè lògicament després d'aquest debut, per dir-ho d'alguna forma, amb l'animació de la gent del, Gandesa, quan tornarà a casa avui l'ídol, no? Home, espero que no em mereixen molt els, els, companys perquè són molt cabrons, però són molt bona gent. I, bueno... A seguir en el món del futbol, no? A seguir en el món del futbol, ets un jugador del jove i en, en, possibilitats. Sempre recordarà, suposo, que este, este partit. Sí, home, és el primer debut i espero que si no sigui l'últim. Per... Sí, que, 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 sí, ja que, que continuï una, en una regularitat contínua. Eh, L'Ogandès esteu ja vull dir, quarts pràcticament lluitant per la quarta posició, en la part d'alta, en que ve segona catalana. L'Alcanar com l'has vist? Home, pues, ha sortit molt posat, ha sortit amb moltes ganes, cosa que s'ha notat al primer gol, una, un paio de, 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 de l'equip, vull dir... Concentració de tot l'equip. un moment que baixes la guàrdia, un equip que te pressiona molt, pues, un fallo i és un gol. No és això. I després, eh, per part del Gandesa, que el joc habitual, desplegat... Sí, sí, sí. Home, normalment la solen tocar més, com els veig jo. No sé si avui ha sigut el camp o el que sigui, no sé, estat... dintre el que cap hem estat bé, vull dir, penso jo, menys jo, però bueno. És... A sí, veure, sí. tu des de luego, perquè inclús pilota, pilotes a la banda que ha sortit a buscar-les al mig, ha sigut valent. A la primera, els preus sí que estan una mica nerviosos, però després la veritat és que ha fet molt bon partit, Guillem. Vale. Guillem, moltes gràcies, felicitats, Guillem, el eh, tractem amb tot el carinyo que es mereix, però ens agrada quan els jugadors joves de les nostres terres, quan se, la, la, feina formativa arriba a dalt, alegrem, tant de bo el que ens pugui salvar l'any que ve podem tindre un derbi, i tant de bo, si tenim altre derbi de Brenc, al el Canà Gandesa, pugues tu ser el porter del, del Gandesa. Moltes gràcies. Doncs bé, des d'aquí a la Fanecada, acompanyat en un jove valor de d'Ebrenc, en aquest cas Guillem, porter del, del Gandesa, que avui ha fet un molt bon partit, tot i que sortint nerviós, com ell comentava, però que tal com va passant els minuts posant el tratge de faena. I a més de més dir-vos això, el que vos diem sempre, Josep Bort, des de la Fanecada, del Canà, per al món.